professor Dr. Karl Albrecht Schneider de Berlín ha impartit docència a les universitats de Berlín, d'Hamburg, de Göttingen, de Kiel, d'Erlangen. És especialista en dret constitucional, dret internacional i dret europeu. Autor de més de 250 d'articles i 300 llibres científics. També ha defensat nombrosos casos davant el prestigiós Alt Tribunal alemany. Màxima autoritat en casos com els de Kosovo, i ens presentarà el seu treball sobre la relació entre les normes peremptòries del dret internacional en categoria de ius cogent, entre les quals s'hi troba el dret a l'autodeterminació, amb d'altres normes de caràcter regional, com per exemple el dret comunitari. Leider kann ich kein Katalanisch, nicht einmal Spanisch. Malauradament no parlo català ni espanyol. Mir bleibt nichts anderes übrig, als Deutsch zu sprechen. Estic obligat a parlar alemany. Herr Campos kann das wunderbar übersetzen. L'ajudarem una mica. Und hat schon meinen Vortrag, den ich ausgearbeitet habe, ins Katalanische übersetzt. Und Sie haben ihn alle. La versió de la ponència íntegra està traduïda al català i els convidem doncs, a fer-hi una ullada. In der Hand. Und ich will nur einige wesentliche Aspekte meines Vortrags ansprechen, weil es sonst viel zu lang ist. Sí, m'agradaria insistir en alguns aspectes que són fonamentals per centrar el tema, perquè si no m'allargaria massa. Weil es ja übersetzt werden muss. Die gesamte Rechtslehre in Europa. Tota la teoria jurídica o del dret a Europa, Und damit in allen Mitgliedstaaten der Europäischen Union, val a dir tots els estats també de la Unió Europea, eigentlich das Recht in der ganzen Welt, i en realitat la teoria jurídica de tot el món kann nur gründen auf dem einzigen Recht, es das basa mit dem Menschen geboren ist, en un únic dret, un principi jurídic amb el que neix qualsevol persona humana und was die Würde des Menschen erfordert. i que requereix el respecte de la dignitat de la persona humana. Das ist die Freiheit. És el principi de la llibertat. Allerdings muss man die Freiheit richtig verstehen, damit man nicht in die Irre gerät. Però tenim que entendre bé què vol dir llibertat, per no perdre'ns una miqueta amb aquest concepte. Und der Streit um den Freiheitsbegriff ist elementar in allen Ländern, insbesondere auch in Deutschland. Ich glaube, dass die Freiheit in den lateinisch sprechenden Völkern. Sí, amb aquest concepte de llibertat jo crec que la manera com es viu amb els pobles que parlen llengües llatines Besser verstanden wird als in Deutschland. Aquesta comprensió és molt millor que en el meu país, Alemanya, per exemple. Und wie es das Weltrechtsprinzip des Artikel 1 der Allgemeinen Erklärung der Menschenrechte, aber eben auch in Deutschland das Grundgesetz gebietet, ist der Freiheitsbegriff eben am besten ausgearbeitet in der Rechtsphilosophie Immanuel Kants. Jo crec que la figura que és absolutament un parangó per entendre la importància d'aquest dret fonamental, del principi fonamental que és la llibertat, és Immanuel Kant. Und ich sage das nur in aller Kürze. Die Grundlage des gemeinsamen Lebens ist eben die Idee der Freiheit, die sich teilt in die äußere Freiheit, als die Unabhängigkeit von eines anderen nötigender Willkür. I segons la definició de Kant, la idea central de la llibertat és el poder viure en comú, gaudir d'aquesta llibertat, estant exempta d'una coerció d'alguna entitat exterior. Und das wird gerade in einer amerikanisierten Denkweise immer vergessen, in die innere Freiheit als der Sittlichkeit. Aquesta és la dimensió externa de la llibertat, el que passa que també té una dimensió interna i això es perd una miqueta, s'oblida en les teories més de tipus anglosaxó o americà, que és la Sittlichkeit, que podríem traduir com a moralitat. Das Gesetz der Sittlichkeit ist der berühmte kategorische Imperativ. I això és el que Kant anomenava l'imperatiu categòric, és aquest deure de moralitat. Und der ist ja nichts anderes als eine philosophische Entwicklung der alten Lex Aurea des Christentums.
I això és una derivació del principi conegut des de l'antiguitat, de la teologia i filosofia cristiana, de la lex aurea. Und dementsprechend bedarf es eben der transzendental-philosophischen Grundlegung und danach ist dann, ich sage das in aller Kürze, die Freiheit die Autonomie des Willens. En aquest sentit, i des d'aquesta perspectiva, una bona definició de la llibertat seria l'autonomia de la voluntat. Der Wille ist immer in diesem Dualismus dieser Philosophie und damit unserer Rechtsordnung die praktische Vernunft oder anders gesagt die unparteiliche Sachlichkeit. En aquest sentit, podríem parlar d'una raó pràctica, una aplicació pràctica d'aquest deure de la moralitat que ordena la vida en comú de les persones. És una aplicació pràctica de la raó. Und jeder Mensch hat eben in seiner Sittlichkeit einen Willen. Und nur indem unter diesem seinem Willen lebt, I en aquest sentit ist frei. s'ha d'entendre que tot això està subordinat a la voluntat, a l'exercici d'aquesta voluntat. I si el pot exercir lliurement, això és una manifestació de la moralitat. Also nur wenn die Gesetze dem allgemeinen Willen entsprechen, der Volonté générale Jean-Jacques Rousseau, dann sind die Menschen, die unter dem Gesetz leben, frei, denn sie folgen ihrem eigenen Willen. Podríem dir, doncs, que només quan les lleis responen a aquesta voluntat general, com deia Rousseau, la volonté générale, permet, només en aquestes condicions és possible viure en llibertat. Weil aber alles Handeln des Menschen Wirkung auf alle anderen hat. Però tenint en compte que qualsevol acció d'un ésser humà té un efecte, una reacció sobre els altres, muss jeder Mensch seinen Willen ausrichten auf die Allgemeinheit, in der lebt. això fa que existeixi el deure de que qualsevol acció, qualsevol voluntat individual té que efectuar-se tenint en compte el bé comú de la societat, de la comunitat en què viu. Muss beitragen zu einem allgemeinen Willen und dieser allgemeine Wille wird verbindlich als Gesetz. I per això les decisions individuals tenen que contribuir a aquest bé comú general i això permet que aquest bé, aquesta voluntat general, esdevingui la llei. Der allgemeine Wille kann also nur allgemein sein, wenn folgt dem Prinzip der Wahrheit und dem Prinzip der Richtigkeit. Wahrheit heißt Erkenntnis der Wirklichkeit und Richtigkeit heißt Erkenntnis dessen, was in dieser Wirklichkeit das Sollen gebietet. Això vol dir que aquesta presa de voluntat col·lectiva té que estar basada en el reconeixement de la realitat i amb el reconeixement també de l'efecte i l'imperatiu moral que comporta aquesta presa de decisió. Wesentlich ist die Überlegung, dass dieser allgemeine Wille erkannt werden muss. Això vol dir que també fa que sigui necessari que aquesta voluntat general, com diem, té que ser reconeguda. Und die Aufgabe, diesen Willen zu erkennen, ist die Aufgabe jedes einzelnen Bürgers. I aquesta és una tasca que incombe a qualsevol ciutadà, el reconeixement d'aquesta voluntat general. Aber das zu verwirklichen, gibt es dann eben Vertreter des ganzen Volkes. Per facilitar aquest procés s'utilitzen representants del poble, que són els representats polítics, diguéssim, els mandataris. In den Parlamenten. Per exemple, en els parlaments. Und die haben nicht die Aufgabe zu herrschen, la seva tasca no és dominar o manar, sondern einzig und allein die Aufgabe zu erkennen in Vertretung des Volkes, was auf der Grundlage der Wahrheit richtig ist. La seva tasca és reconèixer en nom del poble i per compte del poble quina és la realitat que té que formar la base per la presa de decisions i, per tant, per les lleis. Und zwar richtig
für das gute Leben aller Bürger in einem Staat. I això té que estar subordinat a l'objectiu de permetre una vida bona per tots els ciutadans en un estat. Das ist die Grundlegung, die ich nennen musste, weil darauf das gesamte Völkerrecht auch basiert und all unsere Fragen sind nur richtig lösbar auf dieser Grundlage. Això és important fer aquesta acotació, aquesta explicació, perquè cal reconèixer quin és el fonament basat en la llibertat de tot el dret internacional i no només amb el dret constitucional, tot sigui dit, perquè així s'entén quina és l'autèntica problemàtica. Das Völkerrecht, ausweislich der Charta der Vereinten Nationen, unterscheidet die Souveränität der Staaten und das Selbstbestimmungsrecht der Völker. En dret internacional es fa una diferència, per exemple, es fa així també a la Carta de les Nacions Unides, entre la sobirania dels estats i el dret d'autodeterminació dels pobles. Beide Prinzipien beruhen einzig und allein auf der von mir gerade skizzierten Freiheit. Ambdós principis, ambdues modalitats, estan basades en això que acabem de descriure, que és el principi de la llibertat. Tots dos es basen en la llibertat. Die Souveränität ist nichts anderes als die Freiheit jedes einzelnen Bürgers, La sobirania no és més que l'exercici de la llibertat de tots els ciutadans die, i de cadascun d'ells. die ausgeübt wird als gemeinsame Souveränität eben durch die Organisation der Bürger für ihr gutes Leben, nämlich den Staat. Doncs és aquesta suma, diríem, de llibertats individuals dels ciutadans, però que s'exerceix col·lectivament en forma de les institucions de l'Estat, i és això el que dona la característica de la sobirania. Die Souveränität geht also nicht nur vom Volke aus, wie es in der spanischen Verfassung im Artikel 1 steht, sondern sie wird auch, wenn die Würde des Menschen die Grundlage des Staates ist und damit seine Freiheit, eben ausgeübt vom Volk. En aquest sentit, cal fer ja un comentari que és molt important. Per exemple, es diu que la sobirania està basada en la voluntat del poble, així es diu a la Constitució espanyola. Però no és així, perquè no està basada en la voluntat del poble, està basada en la llibertat del poble, amb la presa de decisions i l'exercici també per part del poble d'aquesta presa de decisió dels ciutadans. Die Souveränität ist dasselbe wie die Hoheit des Volkes. Sí, la sobirania podríem equiparar-la a l'autoritat del poble. Sie teilt sich in die innere Souveränität in den Staaten und die äußere Souveränität gegenüber anderen Staaten. I això també té dues dimensions, la sobirania interna dintre de cada estat i la sobirania externa respecte d'altres estats. Und die äußere Souveränität ist eben die Völkerrechtssubjektivität. I la sobirania externa és el que també anomenem la subjectivitat en dret internacional d'un estat. Und die jeden Staat an das Völkerrecht bindet. I això fa que qualsevol estat estigui obligat a respectar i estigui reglat per al dret internacional. Und die innere Souveränität wird verwirklicht durch die Gesetzlichkeit, das heißt durch Gesetze und die Einhaltung der Gesetze. En canvi, la sobirania interna, no l'externa, respecte a les relacions amb altres estats, està determinada per la legalitat, de la manera com es fan les lleis i com es respecten les lleis. Niemand kann einem Volk, sind die Vielheit der Bürger, die Bürgerschaft, die Souveränität nehmen. Denn es ist die Freiheit der Bürger. Ningú pot manllevar la sobirania d'un poble, perquè, com hem vist, la sobirania és la resultant de la llibertat dels ciutadans. Ningú li pot treure aquesta llibertat, aquesta sobirania interna. Aber die Bürgerschaften müssen die Souveränität auch verwirklichen. Però els ciutadans tenen que realitzar aquesta sobirania. Die Gefahr ist, dass die Souveränität von den Staatsorganen verletzt wird. I el problema està que els òrgans de l'Estat
poden violar, poden quebrantar aquesta sobirania interna. Das ist leider die Wirklichkeit in den europäischen Staaten, insbesondere in Deutschland. I això és el que està passant, malauradament, en molts estats europeus, sobretot i especialment en Alemanya. Gegen die Souveränitätsverletzung führe ich die Prozesse. I en aquest sentit, com s'ha dit, jo soc actiu amb tota aquesta campanya de protesta, també davant del Tribunal Constitucional, contra aquestes lesions, aquestes violacions de la sobirania interna del poble alemany. Ich habe alle europapolitischen Prozesse geführt in Deutschland mit großer Wirkung, aber nur mit begrenztem Erfolg. I cal dir que pràcticament m'he encarregat de tots els grans processos a Alemanya contra la normativa europea que violentava la sobirania interna del poble alemany i això ha tingut molt de rombombori, però potser no tant resultat. Und die Grundlage der Entscheidungen des deutschen Bundesverfassungsgerichts war immer die Souveränität. I la base sempre de les decisions del Tribunal Constitucional alemany ha estat el concepte de sobirania. Obwohl das Bundesverfassungsgericht noch keine gut entwickelte Dogmatik der Souveränität hat, die versuche ich nachzureichen, jetzt durch ein umfangreiches Buch zur Souveränität. I encara que podem dir que no hi ha una doctrina ben establerta a nivell del Tribunal Constitucional alemany en matèria de sobirania, ell amb les seves obres intenta aportar al desenvolupament d'aquesta dogmàtica. Von dieser Souveränität ist das Selbstbestimmungsrecht der Völker als die andere Säule des Völkerrechts streng zu unterscheiden. I repetim, és molt important d'entendre que si estàvem parlant de sobirania, aquest és un pilar, és una columna del dret internacional. L'altra columna, de la qual hem de distingir perfectament de la sobirania, és el dret d'autodeterminació. Les dues columnes no tenen res a veure amb l'altra. Aber auch das Selbstbestimmungsrecht ist die Freiheit der Bürger. Però diguéssim que totes dues tenen una arrel comuna que, repetim, és la llibertat dels ciutadans. Der entscheidende Unterschied ist der Volksbegriff. I el que marca la diferència entre una i altra manifestació, diríem, entre sobirania i dret d'autodeterminació, és la decisió del poble. Das Volk der Souveränität des Staates ist das Staatsvolk, das sind alle Staatsangehörigen. En un cas, en el cas de la sobirania, el poble que és el que exerceix aquesta sobirania és el poble de l'Estat, vull dir, el que està ja conformat i en forma s'ha dotat d'una Constitució en forma d'Estat. Això en el cas de sobirania. Der Volksbegriff des Selbstbestimmungsrechts ist ein anderer. Però el concepte de poble, pel que fa al dret d'autodeterminació, és més problemàtic, està més contestat. Man kann das Volk sehr unterschiedlich verstehen, also als eine geschichtlich gewachsene Einheit, als eine sprachliche Einheit, als eine wirtschaftliche Einheit, als eine kulturelle Einheit, als eine religiöse Einheit. En aquest sentit es podria distingir diversos casos o situacions. Es pot parlar de poble en el sentit d'autodeterminació quan tenim una comunitat que ha estat més o menys conformada per la història, per l'idioma, per la cultura, per la religió. Tot això és possible que contribueixi a crear un poble en el sentit de l'autodeterminació. Entscheidend ist, welche Menschen in einem gemeinsamen Staat leben wollen. La qüestió fonamental és qui vol viure en un estat comú. Quins són els ciutadans que volen viure en un estat comú? Jeder Mensch hat das Recht, in dem Staat zu leben, in dem leben will. Qualsevol persona té dret a viure en l'estat en el qual vol viure, a nivell individual. Und mit all den Menschen, mit denen zusammenlebt, hat das Recht, eine Verfassung zu schaffen. I conjuntament amb les altres persones que volen viure també en aquest estat, en aquesta comunitat, tenen plegats el dret de dotar-se, de donar-se una Constitució. Das hat große Konsequenzen für das Völkerrecht und das Staatsrecht, diese Überlegung. I aquesta reflexió té enormes conseqüències per al dret internacional i per al dret públic estatal.
Eine Voraussetzung muss man machen für das Recht, unter einer eigenen Verfassung zu leben. Es muss eine territoriale Einheit bestehen. Hi ha una dieses Volkes. condició fonamental per poder exercir doncs, aquest procés, aquest dret de constituir-se, és que aquesta comunitat té que estar arrelada, té que estar establerta en un territori, té que haver-hi una base territorial. Daraus folgt, und das ist ganz wesentlich, dass jedes Volk dieser Art, was sich nach dem eigenen Willen bestimmt, aus historischen Gründen, aus kulturellen Gründen, aus religiösen Gründen, wie auch immer, dass jedes Volk dieser Art das Recht hat, wenn es eingebunden ist in ein Staatsvolk, in einen Staat, einen eigenen Staat zu gründen, also das Recht zur Sezession. Això vol dir que qualsevol poble, des del punt de vista de la definició del dret d'autodeterminació, poble conformat per aquestes característiques que dèiem abans, té el dret a separar-se, a secessionar-se d'un estat quan constituïa, quan formava part del poble estatal d'un estat anterior. Das Sezessionsrecht ist damit ein grundlegendes Recht des Völkerrechts. I per això el dret a la secessió és també un concepte fonamental amb el dret internacional. Aber die Staaten lehnen meist Sezessionen ab. Das machen eigentlich alle europäischen Staaten, insbesondere machen es die Vereinigten Staaten von Amerika. Und sie haben in ihren Verfassungen zu stehen, auch die spanische Verfassung, eben das Prinzip der unauflöslichen Einheit und das Prinzip des Bestandes des Staates. El que passa és que la majoria dels estats, per no dir tots, a Europa i també als Estats Units, neguen aquest dret perquè el contraposen amb un principi que per ells és fonamental, que és el principi de la integritat, sobretot integritat territorial. Això passa també a la Constitució espanyola, però passa a la majoria de casos d'estats europeus i ja dic de gairebé tot el món. Und so entsteht ein Widerspruch zwischen dem Völkerrecht, das eben das Selbstbestimmungsrecht der Völker als höchstes Prinzip neben der Souveränität der Staaten kennt, und dem Staatsrecht der meisten Staaten. I aquí és on sorgeix una contradicció, una tensió, diríem, en sentit jurídic, entre el dret internacional, que té com a norma suprema el dret d'autodeterminació i la sobirania, entre el dret internacional i el dret, diguéssim, estatal, que insisteix i predomina i vol mantenir sobretot la integritat. Aber das höhere Prinzip ist das Selbstbestimmungsrecht der Völker aus dem Völkerrecht, weil das zwingendes Völkerrecht ist, weil das zu den allgemeinen Grundsätzen des Völkerrechts gehört. Però s'ha de dir que en aquesta contraposició la norma superior, la que té que predominar, la que té molta més importància, és la norma de dret internacional que anuncia el dret de lliure determinació. És aquesta la norma que té que predominar sobre qualsevol altra norma de caire estatal. Auch das Völkerrecht folgt dem Prinzip der Freiheit. El dret internacional també segueix el mateix principi que havíem dit al començament, el principi de la llibertat. Und aus dem Grunde müssen sich alle Staaten, die Völkerrechtssubjekte sind, diesem Prinzip des Selbstbestimmungsrechts der Völker fügen. I per això tots els altres estats en dret internacional tenen que respectar aquesta supremacia del dret d'autodeterminació. Dementsprechend hat der Internationale Gerichtshof in Den Haag auch die Sezession des Kosovos eben von Serbien anerkannt. I per això la Cort Internacional de Justícia de l'Haia va reconèixer el dret a la secessió de Kosovo, el dret a la secessió de Sèrbia. Der Wille eines Volkes, in einem eigenen Staat zu leben, also der Wille zur Sezession, muss natürlich zum Ausdruck kommen durch ein Referendum, das veranstaltet werden muss. Aquesta voluntat de viure en un estat propi, és a dir, de secessionar-se d'un altre estat,
té que manifestar-se mitjançant un referèndum. Ein wichtiges Beispiel in der jüngsten Zeit war die Sezession der Krim von der Ukraine. I un exemple molt recent va ser el cas de la secessió de Crimea d'Ucrània. Die Krim hat ein eigenes Volk und die haben durch Referendum beschlossen, eben einen eigenen Weg zu gehen und eine Region, ein Teilstaat der Russischen Föderation zu werden. Crimea, que té un poble, en el sentit que hem apuntat abans, propi, doncs va exercir el seu dret de secessió perquè volien tenir un estat propi, es van secessionar, es van separar d'Ucrània i després van decidir unir-se i esdevenir una regió de Rússia. Dieses Recht hatte das Volk der Krim und hat es wahrgenommen. És un dret que tenia el poble de Crimea i el va exercir. Es ist dabei von der Russischen Föderation auch militärisch unterstützt worden. En aquest procés va rebre el poble de Crimea l'ajuda també de caire militar de la Federació Russa. Weil der herkömmliche Staat, die Ukraine, diesen eigenen Weg eben mit Gewalt, mit militärischer Gewalt unterbinden wollte. Perquè l'estat, diguéssim, anterior, Ucrània, del qual formaven part, volia oposar-se a l'exercici del dret d'autodeterminació per la força. Ucrània volia oposar-se a aquesta voluntat de Crimea per la força. In dem Friendly Act der Vereinten Nationen von 1970, eine Abstimmung der Generalversammlung, einstimmig, ist festgestellt, dass jeder Staat zumindest das Recht hat, ein Volk, das einen eigenen Weg gehen will, aber daran gehindert wird, zu unterstützen, auch militärisch. Va haver-hi una declaració aprovada a les Nacions Unides l'any 1970 i va ser adoptada unànimement, que es diu la Friendly Act, que estableix que qualsevol estat té el dret d'ajudar un altre poble que vol esdevenir estat i que requereix ajuda, té el dret d'ajudar. Das ist zwar noch nicht anerkannt als zwingendes Völkerrecht, aber es ist ein Fall des urmenschlichen Rechtes der Nothilfe für Menschen, die eben ihre Freiheit wahrnehmen wollen. Aquesta declaració podríem dir que és una manifestació de soft law, d'un dret que s'està gestant, no té caràcter peremptori, absolutament imperatiu, però, per altra banda, és una manifestació d'un principi constitucionari clàssic de la humanitat, que és el dret d'ajudar algú que està en un cas de necessitat. La legítima ajuda, diguéssim. Der Krim-Fall war keine Annexion Russlands, sondern eine Sezession der Krim-Befugnis. En qualsevol cas, el cas de Crimea no va ser una annexió per part de Rússia, va ser una secessió per part de Crimea. Jetzt möchte ich noch die Frage der Kontinuität der Mitgliedschaft eines Staates, der einen eigenen Weg gegangen ist, in der Europäischen Union ansprechen. Per acabar, perquè el temps s'està esvaint, però m'agradaria ara centrar-me en el que havia estat identificat com el tema d'aquesta ponència, que és el dret a seguir sent membre de la Unió Europea en cas d'un estat que ha fet una secessió d'un estat que ja era membre de la Unió Europea. Wenn Katalonien sezedieren würde aus dem Königreich Spanien. Concretament, en el cas de, suposem que Catalunya fes una secessió del Regne d'Espanya, würde es fraglos Mitglied der Europäischen Union bleiben. No hi ha cap dubte que seguiria sent membre de la Unió Europea. Und nicht etwa ausscheiden, sodass der Rest des Königreichs Spanien Mitgliedstaat der Europäischen Union bliebe und die Katalanen, nicht. De cap manera es produiria, des del punt de vista del dret internacional, una situació en què si Catalunya fes una secessió del Regne d'Espanya, la resta del Regne d'Espanya
continuaria sent membre de la Unió Europea i Catalunya no ho seria. Això no passaria mai en dret internacional. Katalonien würde die Werte der Europäischen Union nach Artikel 2 des Unionsvertrages erfüllen. El criteri fonamental per ser membre de la Unió Europea és el respecte dels valors europeus que estan anunciats en l'article 2 del Tractat Fundacional de la Unió Europea. Und nach überwiegender Lehre im Völkerrecht gilt das Kontinuitätsprinzip. I Catalunya, naturalment, tindria aquesta condició, no hi ha cap dubte que no la complís, i per altra banda hi ha un principi fonamental en dret internacional que és el principi de continuïtat. Die Katalanen waren genauso Vertragspartner wie die anderen. Quan el Regne d'Espanya va esdevenir membre de la Unió Europea, els catalans també hi eren. Estaven representats, com tots els altres pobles i regions d'Espanya, en aquest acte d'esdevenir membre de la Unió Europea. Beide Seiten wären weiterhin Mitgliedstaaten der Europäischen Union. Allerdings müsste einige Regelungen der Europäischen Union verändert werden. Das liegt da an dem Prinzip One State, One Vote. Also im Europäischen Gerichtshof hat jeder Staat einen Richter, in der Kommission einen Kommissar, im Rat einen Rat. Das müsste natürlich jetzt verändert werden. Das würde eine Vertragsänderung erfordern, mehr auch nicht. El cas de la secessió de Catalunya, doncs, no comportaria una modificació de la qualitat de membre de la Unió Europea, les dues parts. La resta, diguéssim, de l'estat espanyol seguiria sent membre de la Unió Europea, Catalunya també ho seria. El que seria necessari seria algun procés d'adaptació dels tractats en matèria de les regles que determinen la presència d'Espanya i Catalunya a les institucions europees, el nomenament d'un jutge, per exemple, català, en aquest cas, en el Tribunal Europeu de Justícia, etc. Però això són adaptacions, però això no podria conculcar ni posar en dubte el principi fonamental de continuïtat. Auf die innerstaatlichen Entwicklungen hat die Europäische Union im Prinzip keinen Einfluss. I la regla és que la Unió Europea, com a associació regional que promulga dret regional, no té que influir de cap manera les decisions internes de com s'organitzen els estats membres. Ein Beispiel ist die Wiedervereinigung Deutschlands. I un exemple clar va ser la reunificació alemanya. Die DDR, die frühere DDR, wurde ohne weiteres ein Teil des Mitgliedstaates Bundesrepublik Deutschland und damit ein Teil der Europäischen Union. L'antiga RDA es va convertir, va esdevenir, sense cap problema, membre de la Unió Europea una vegada que es va reunificar amb la República Alemanya, la República Occidental Alemanya. Natürlich könnte Katalonien austreten aus der Europäischen Union, wie jeder Staat. Però, naturalment, Catalunya podria sortir o intentar sortir de la Unió Europea com ho pot fer qualsevol altre estat. Und natürlich könnte Katalonien sich eine eigene Währung schaffen. I Catalunya podria crear la seva pròpia moneda, was ich empfehlen würde. Que jo també recomanaria. Muchas gracias. Moltes mercès. Moltes gràcies. Inspiradores